78 persones, l'1,43% de la població de Terrassa, ha participat en el Pla d'Acció Municipal 2017, aportant idees o votant les d'altres ciutadans. Equiparar Terrassa amb Sabadell i situar-nos en la zona tarifària 2 del sistema de transport integrat ha estat la proposta més votada. Bona nit. L'atur baixa a Terrassa durant el mes de setembre. 196 persones han trobat feina. La xifra d'aturats es tanca a la nostra ciutat just per sota de les 17.000 persones. A la comarca, en general, la tendència també és a la baixa, mentre que a Catalunya el nombre d'aturats ha crescut. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya obre seu a Terrassa. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats, així com a les seves famílies. A més, promou la donació. L'àrea olímpica de Terrassa acull del 7 al 9 d'octubre la Supercopa SIX. El Club Natació Terrassa debutarà divendres contra el Mataró en quarta final. Si guanya el rival en semifinals, seria el Barceloneta. 3.078 persones, l'1,43% de la població de Terrassa, ha participat en el Pla d'Acció Municipal 2017, aportant idees o votant les d'altres ciutadans. Equiparar Terrassa amb Sabadell i situar-nos en la zona tarifària 2 del sistema de transport integrat ha estat la proposta més votada. Equiparar Terrassa amb Sabadell en les dues zones del sistema de transport integrat aquesta és la proposta que més suports ha rebut en el marc del Pla d'Acció Municipal 2017. En aquest procés hi han pres part un total de 3.078 persones, l'1,43% de la població. Els participants hi han pogut aportar idees o votar les que han presentat altres ciutadans. Un cop fet el recompte dels suports, només 8 de les 354 propostes presentades han passat a la fase de valoració tècnica i són les que han rebut més vots. Després de la defensa de la zona tarifària, la següent proposta més recolzada per la ciutadania és la construcció d'un camp polivalent al barri de les Fonts per a ús conjunt de futbol i rugbi. La segueix l'adequació del centre obert grup de colònies de Can Anglada. En segon terme, queda la gratuïtat del pàrquing de Mútua i Hospital, la construcció d'un camp de futbol americà i el cobriment de la pista exterior de Can Jofresa. I entre les 8 propostes seleccionades, però que han rebut menys suports, hi trobem l'estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola Alcim i el carril bici entre el barri del centre i els jutjats. Fins al 14 d'octubre, la Comissió Tècnica del Procés farà la valoració de les propostes i determinarà si totes 8 compleixen els requisits establerts a les bases del procés. La darrera paraula, però, la tindrà la Junta de Govern. L'aprovació del Pla d'Acció Municipal i del pressupost pel 2017 està prevista per al desembre. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, s'ha reunit a la una del migdia amb responsables de l'Agència Catalana de l'Aigua per tractar el tema del manteniment i neteja de les rieres. La conclusió que ha explicat Armengol d'aquesta trobada és que, malgrat els contenciosos pendents, la voluntat de l'Ajuntament és la de col·laborar amb l'ACA en el manteniment i neteja de les rieres. Les dues parts s'han emplaçat a reunions de treball que es faran properament per concretar les accions que es duran a terme durant el 2017, tant a la Riera com a la de Palau. L'atur disminueix a Terrassa durant el mes de setembre. 196 persones han trobat feina. La xifra d'aturats es situa així just per sota de les 17.000 persones. A la nostra ciutat i a la comarca en general, la tendència és a la baixa. Al conjunt de Catalunya, però, el nombre de persones sense feina s'ha incrementat. Terrassa i el Vallès Occidental les desmarquen de la resta de Catalunya i experimenten una disminució de l'atur al setembre. A Terrassa, el mes es tanca amb 16.999 persones sense feina, 196 menys que a finals d'agost, que suposen una reducció de l'1,1%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat en el 12,7%, 2.466 persones. La taxa d'atur local a 30 de setembre és el 16,11%. A la comarca, l'atur ha baixat en 572 persones, menys d'un 1%, i es situa en els 59.887 aturats, baixant altre cop de la barrera dels 60.000. En el darrer any, la desocupació al Vallès Occidental ha caigut en 8.519 persones, un 12,5%. La taxa d'atur comarcal es situa en el 14%. L'atur ha baixat en gairebé tots els municipis de la comarca, destacant especialment el descens de 129 persones a Sabadell i de 120 a Sant Cugat, en canvi, ha pujat a Badia, Santa Perpètua i Polinyà, en aquest cas per sobre del 5%. Al conjunt de Catalunya, però, l'atur ha pujat en 5.600 persones al setembre, 1,27%, i es situa en les 451.000. Respecte al setembre del 2015, Catalunya té 62.000 aturats menys. La SACOT valora bé aquestes dades, conscient que al setembre sol pujar l'atur per la finalització de molts contractes d'estiu relacionats amb el turisme i l'hostaleria. Per la patronal, la disminució de l'atur de l'últim any és molt significativa. La multinacional Ficosa va aconseguir el 2015 una facturació rècord de 1.112 milions d'euros. Segons fons de la companyia, aquesta xifra suposa un increment del 17% respecte a l'any anterior, molt per sobre de la mitjana del sector. Ficosa explica aquests bons resultats pel bon rendiment de productes com els retrovisors, els elements de comunicació dels vehicles, sistemes de visió i tot allò referent a la bateria de cotxes elèctrics i híbrids. D'altra banda, durant el 2015, la multinacional va contractar 148 enginyers per a la planta que té a Vila de Cavalls. En total hi treballen gairebé 600. Taula rodona per analitzar la crisi ideològica i de principis que viu actualment el vell continent. El Brexit, els refugiats, l'eurofòbia o la manca de lideratge són alguns dels temes analitzats per quatre experts de renom. Per cert, que la sala d'actes del vapor universitari que ha acollit l'acte s'ha batejat com a Sala Europa i el tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, ha anunciat que la delegació catalana a Brussel·les es posarà l'any que ve una mostra sobre la seu d'Egara. Aquests no tenen permís per circular lliurement. Quatre veus qualificades han ofert aquest dimarts una taula rotona per analitzar la crítica situació per la qual atreveça la Unió Europea. Organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa i sota el títol Europa a de debat, els ponents han tractat la crisi de valors fundacionals. Alguns dels temes de debat han estat el Brexit, la situació dels refugiats, el populisme xenòfob, el conflicte de sobiranies o la manca de lideratge en el projecte europeu la Unió Europea està visquent en aquests moments potser una de les crisis més greus, una crisi gairebé existencial des de la seva concepció als anys 50 del segle passat. A més de Madeu Altafaix, a la taula rodona també hi ha participat la periodista Carme Colomina, l'investigador del Centre de Documentació Internacional de Barcelona, Pol Morillas, i la professora de Dret i Relacions Internacionals de la Universitat Pompeu Fabra, Sílvia Morgades. L'acte ha servit a més per batejar aquest espai del vapor universitari amb el nom de Sala Europa. El representant del govern català davant la Unió Europea ha destacat l'aposta que realitza Terrassa per posar el coneixement a l'abast de la ciutadania. Terrassa, sens dubte, un dels municipis, dels grans municipis de Catalunya, més actius en el front internacional, diria, i en el front europeu en particular. Eh, això no és un luxe per un municipi, això és una aposta intel·ligent eh, de futur. Això és bo per les empreses, de, de Terrassa, però també de, de tota la comarca, és bo per l'obertura cultural, per l'obertura del municipi. En la presentació del debat, el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, ha aprofitat per avançar que durant el segon semestre de l'any vinent la seu de la delegació catalana a Brussel·les comptarà amb una exposició sobre la seu d'Ègara. D'altra banda, la Biblioteca Central de Terrassa ha rebut el diploma a Europa per part del Consell Català del Moviment Europeu. Dissenyadors i treballadors de la multinacional sueca IKEA estan decorant i moplant la seu de l'Esplai i la Fàbrica al Casal Cívic de Cantusell. Tot de forma voluntària i fora dels seus tors de treball. Les feines acabaran dijous, però el projecte de col·laboració va més enllà. El Casal Cívic de Cantusell renova aquests dies el seu mobiliari. L'Esplai i la Fàbrica, que hi té la seu, s'ha beneficiat d'un projecte de l'empresa IKEA per a la remodelació integral de l'equipament. Els responsables de l'esplai van fer arribar als interioristes de la multinacional sueca les seves necessitats de mobiliari per a grups d'edat. Els dissenyadors s'han encarregat de decorar l'espai i muntar els mobles, tot de forma voluntària i fora dels seus torns de treball. Des de dilluns, una vintena de treballadors, amb l'ajuda d'usuaris a l'esplai, estan muntant els mobles, bàsicament taules, cadires, estanteries i material didàctic. Hem de tenir l'espai molt més ben equipat, no?, i tot el material és més adequat per les edats, ja que han tingut en compte quina edat de... i quin perfil de nen hi haurà a cada, a cada aula, que nosaltres li diem cau. Per tant, a la sala on hi ha els nens de 3 a 6 anys, doncs posen un material, també un material didàctic, han tingut en compte diferents aspectes, també han tingut en compte que no només nosaltres fem servir el casal, no? per exemple, taller de cuina, el fan servir també els adults, i llavors respectar bastant tot l'espai que sigui adequat i que li puguem donar un ús tots plegats. IKEA ja preveu acabar de muntar el mobiliari aquest dijous. Després serà l'espai La Fàbrica qui haurà de distribuir-lo entre les diverses sales i anar-lo omplint amb el seu propi material. Però el projecte de la multinacional sueca no acaba aquí. També ofereix un programa de voluntariat a través del qual treballadors de l'empresa oferiran activitats als nens i joves a l'esplai, com classes de reforç o tallers de manualitats i de cuina. De moment ja s'han apuntat una quinzena d'empleats. En una tercera fase, responsables de recursos humans d'IKEA faran formació als joves a l'esplai per orientar-los en la recerca de feina. En alguns casos, fins i tot, es pot aconseguir una pràctica laboral de tres mesos a la botiga de Sabadell. La mecatrònica industrial fusiona la mecànica, l'electrònica i la informàtica. És el nom del nou cicle formatiu de grau superior que s'imparteix a l'Institut Santa Eulàlia de Terrassa. Està considerat com un dels títols amb més sortides professionals. L'Institut Santa Eulàlia compta des d'aquest any amb un nou cicle formatiu de grau superior. Es tracta del curs de Mecatrònica Industrial, una disciplina que integra les àrees de mecànica, electrònica i informàtica. El nou cicle, únic a Terrassa, prepara l'alumnat per configurar sistemes mecatrònics, així com planificar, supervisar i executar-ne el muntatge i el manteniment. Actualitzat de manera recent pel Departament d'Ensenyament, el grau superior de Mecatrònica Industrial és considerat com un dels títols amb més sortides professionals i projecció de futur en el seu sector. Es un ciclo que, que fusiona la parte mecánica, la parte electrónica, tocando un poco la parte informática y de control, y bueno, da lugar a un técnico de mantenimiento de grado superior que yo creo que es bastante polivalente en el, en el mercado. ¿no? Y además se llama mucho la atención, es decir, tiene un nombre que, que, que llama la atención y hace que el, que el primer año ya tengamos el grupo no, no solo lleno, sino que además se nos ha quedado gente eh, en puertas ¿no? que no ha podido entrar. L'altra gran novetat que presenta l'oferta acadèmica de l'Institut Santa Eulàlia és la inclusió de continguts formatius per a la instal·lació i el manteniment de piscines en el cicle de grau mitjà d'instal·lacions de producció de calor. És el resultat de l'acord de col·laboració entre el centre educatiu i l'Associació Espanyola de Professionals del Sector Piscines per pal·liar el dèficit de treballadors en formació en aquest camp professional. Tant el cicle mitjà d'instal·lacions de producció de calor com el superior de mecatrònica s'impartiran en modalitat de formació dual, la qual combina les hores lectives amb pràctiques laborals. Quan un va a trabajar en la empresa, no solo trabaje, sino que también aprende. Pues bien, lo que se trata es de que aquello que un alumno puede aprender en la empresa, no hace falta que lo aprenda en el instituto, sino que podemos coger y derivar parte de la formación que se hace aquí que hacemos en las aulas, derivarla a las empresas, quitamos horas de, los, de, los de formación aquí, se las damos a la empresa y al final la calificación sale de, una, de, una, bueno, de un acuerdo entre lo que es el tutor de empresa, el tutor del de instituto y se evalúa al alumno. L'Institut Santa Eulàlia ha ofert actualment 14 cicles formatius, un d'ells, però, el de disseny en fabricació mecànica, ja ha iniciat el seu període d'extinció per deixar d'impartir-se definitivament el curs 2017-2018. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya ha obert una seu a Terrassa. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats, així com a les seves famílies. A més, col·labora amb l'Organització Catalana de Transplantaments per promoure la donació. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya obre seu a Terrassa per donar servei a tot el Vallès Occidental. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats, així com a les seves famílies. Amb suport psicològic, amb assessoria jurídica laboral, també oferim pisos d'acollida pels per familiars que venen amb pacients que són de fora de les comarques de Barcelona, perquè, com bé sabeu, només es trasplanta a Barcelona. La nova Junta, escollida fa tres mesos, ha decidit descentralitzar la seva tasca a Barcelona per ampliar-la al territori. A no no. més, col·labora amb l'Organització Catalana de Trasplantaments per promoure la donació. La nostra feina, el nostre objectiu és ajudar aquestes persones, perquè sense donació no hi ha trasplantament. Mireu, el trasplantament és l'única llista d'espera que només depèn de la solidaritat de les persones, que no depèn dels diners depèn de que nosaltres siguem donants. Per donar-se a conèixer, promoure la donació d'òrgans i la pràctica de l'esport, l'associació farà una xerrada el proper 11 d'octubre al Centre Cívic Avalí Estranger i també participarà el 12 d'octubre en la presentació dels equips del Club de Futbol Pueblo Nuevo 2002 que alluiran l'eslògan de l'entitat a la samarreta. A Catalunya hi ha 1.255 persones en llista d'espera per rebre un òrgan. D'aquestes, 67 necessiten un fetge. A Terrassa, les donacions han passat de 3 a 5 en l'últim any, un fet que ha permès salvar la vida de 12 persones. Joan Cadafal, que és el nou president del Rotary Club Terrassa, odontòleg de professió, substitueix en el càrrec a l'historiador Josep Puy. Entre les noves activitats que Cadafal pensa promoure, figura un fòrum amb olímpics terrassencs amb motiu del 25è aniversari de Barcelona 92. Joan Cadafalch és el nou president del Rotary Club Terrassa en substitució de l'historiador Josep Puy. Odontòleg de professió, Cadafalch va entrar al Rotary fa 10 anys i ara assumeix la presidència amb l'objectiu de mantenir el calendari d'activitats solidàries, algunes ja consolidades, com el concert de Nadal. Promoure la salut, l'educació i la lluita contra la pobresa són els pilars bàsics fundacionals del club. A banda, es mantindran els actes culturals, alguns reservats als socis del Rotary i d'altres oberts a la ciutadania. El motiu del 25è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona, que de Falc vol realitzar un fòrum amb olímpics terrassencs. Aquí a Terrassa no ens falten atletes amb molts esports, bàsicament el hockey i el waterpolo. No? Llavors tenim una oportunitat molt gran per poder doncs, pues, lligar una reunió molt interessant, molt bonica, perquè els olímpics que hem tingut a la nostra ciutat pues, ens expliquin la seva experiència experiència, tant els que han participat ara fa poc com a gent que han participat en uns Jocs Olímpics d'altres anys. Un altre dels objectius del nou president del Rotary és augmentar el nombre de socis, que actualment és de 26. Després de la baixa d'alguns veterans, falta renovació. Estem passant un moment en què no seria el més boiante, per entendre's, perquè potser ens agradaria ser uns, uns quants més en el club, que som 26 socis en aquests moments, eh? i hem arribat a estar amb un número molt més alt, quasi, quasi per sobre els 40. El Rotary mantindrà un any més el Premi Joves per Terrassa, que reconeix les millors accions i projectes solidaris realitzats per joves d'entre 15 i 26 anys. L'àrea olímpica acull del 7 al 9 d'octubre la Supercopa 6. El Club Natació Terrassa debuta aquest divendres contra el Mataró en quarts de final. En cas de victòria, el rival en semifinals seria el Barceloneta. El nostre, el Club Natació Terrassa organitzarà a partir de divendres la Supercopa Six de Waterpolo Masculí, la primera competició oficial de caràcter estatal d'aquesta temporada. Aquest dimarts s'ha fet la presentació d'aquest campionat, que per segon any es desenvoluparà en tres dies en un format que plega sis equips dos d'ells, el Club Natació Sant Andreu com a subcampió de la Copa del Rei i l'Atlètic Barceloneta com a campió de Lliga i de Copa, passen directament a les semifinals de dissabte. El Club Natació Terrassa, en canvi, és un dels quatre equips que ha de disputar l'eliminatòria de quarts de final. El seu rival serà el Quadi Centre de Natació Mataró divendres a un quart de vuit de la tarda. Posteriorment, a tres quarts de nou, jugaran el Sabadell i el Barcelona. Si els Edi de Covacho passen a semifinals, el seu rival seria l'Atlètic Barceloneta. Plantilla i cos tècnic del Club Natació Terrassa traspassen la pressió als de Xus Martín, que venen de guanyar amb molta comoditat la Copa Catalunya i que surten com a favorits per la resta de títols de la temporada. Crec que arribem amb unes bones condicions. Nosaltres divendres sí que hem d'intentar guanyar el Mataró, perquè sobre serà un rival que durant tota la temporada pues, serà el nostre rival directe. Després de cara a dissabte, si passéssim, pues, bueno, pues, tenim el Barceloneta i lògicament pues, pues, és un partit que s'ha de jugar. Nosaltres, pressió zero, i són ells els que la tenen. Nosaltres el que tenim és molta més il·lusió que ells, perquè hem estat durant cinc anys renunciant a Europa. Si fan o fa, no fa l'equip, tots aquests ho han viscut, tots aquests jugadors ho han viscut. Pues, clar, ara mateix pues, veuen que és un partit de nivell, és un partit, és un plus que ens donarà per, per, per la setmana següent. La pressió tenen els altres. Nosaltres a casa ens sentim molt còmodes i som un equip molt fort a casa i que si juguem totes a una si podem posar les coses difícils a qualsevol equip que vingui. Volem guanyar Barceloneta, volem guanyar-lo. Que és, és possible? No se sap. A ah, nosaltres, ja ens agradaria poder guanyar el Mataró i després dissabte guanyar la Barceloneta. La final tindrà lloc diumenge a les 12 del migdia. La Supercopa no serà l'única competició de Waterpolo d'àmbit estatal que s'organitzarà a l'àrea olímpica aquesta temporada. La Federació Espanyola de Natació ha concedit al Club Natació Terrassa el Campionat d'Espanya Juvenil Femení. El Club Agarenc també ha sol·licitat acollir la Copa de la Reina. És la gent gran continuarà gaudint d'unes tarifes especials per utilitzar les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Això és possible gràcies a la renovació d'un acord entre el club i l'ajuntament, amb l'objectiu de fomentar la pràctica esportiva entre les persones majors de 60 anys. El Club Natació Terrassa i l'ajuntament han renovat un conveni que estableix tarifes especials per a programes esportius pensats per a la gent gran. D'aquesta manera, aquelles persones majors de 60 anys i membres de l'activa més 60 podran gaudir de preus reduïts per fer esport a les instal·lacions del club. L'objectiu del programa és apropar l'esport a la gent gran i fomentar un envelliment actiu, oferint tarifes especials i més accessibles. I un dels eixos dintre del desenvolupament d'aquest projecte, doncs, evidentment, està el el projecte de fer més accessible i donar més facilitats doncs, per la millora de la qualitat de vida de la gent gran d'aquest municipi. En aquest sentit, doncs, ja fa uns anys que estem col·laborant amb l'Ajuntament de Terrassa. Durant el conveni anterior, que es va signar l'any 2014, més de 230 persones van participar i potenciar la pràctica esportiva en les diferents activitats que ofereix l'activa Més 60. Va ser aquí que doncs, es va destaprir uns convenis i aquest conveni anterior, i el que ara també hem signat avui, ens ha de permetre donar possibilitat a aquella gent que realment se sent més vulnerable a nivell econòmic podrien accedir a fer esport d'una manera saludable. El conveni, que ha estat una petició dels membres del Consell de la Gent Gran, s'implementa a partir d'aquesta setmana i fins l'estiu del 2018. L'escriptor terrassenc Vicenç Villatoro ha impartit una conferència sobre Ramon Llull a l'Ateneu Terrassenc aquest dimarts a la tarda. Sota el títol Ramon Llull encara ens parla, Villatoro ha volgut recordar la importància històrica de la seva figura. D'aquesta manera, l'Ateneu s'assuma a la commemoració del 700 aniversari de la mort del filòsof i místic català. Villatoro és actualment el director del Centre de Cultura contemporània de Barcelona i director de la fundació Ramon Llull. La meva es considera central ningú, a dir, que és doncs una vegada, el que crea, però, importància. Només. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya reprèn les activitats familiars. La programació d'octubre a desembre arrenca amb una gran novetat. Per primera vegada en la seva història, el Manactec obrirà també els dissabtes a la tarda, de dos quarts de cinc a dos quarts de nou. Per donar a conèixer aquesta novetat, dissabte passat es feia també a la tarda una jornada de portes obertes i s'oferia l'activitat especial gratuïta Cinemàtic, jocs òptics anteriors al cinema. Els infants van poder experimentar amb alguns artefactes que van precedir el setè art. La programació d'activitats familiars al Manactec pretén anar el patrimoni científic i tecnològic als nens i nenes des de ben petits. Vale. Acabem aquí. Podem seguir l'actualitat de la ciutat al web, al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, en properes edicions d'aquest informatiu, i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.